La biblioteca és un castell enorme en el qual tot el món té un lloc. És el lema que utilitzarà la Biblioteca Central de Mislata durant el pròxim any. Els seus autors són els i les alumnes de quart de primària del CEIP Gregori Mayans i són els guanyadors del concurs que convoca anualment l'Ajuntament de la localitat, coincidint amb la celebració del Dia Internacional de les Biblioteques. La classe guanyadora del Col·legi Gregori Mayans ha rebut per sorpresa la visita de la regidora de Cultura, Pepi Luján, al costat de l'equip de dinamització cultural, que ja han comunicat la notícia als i les alumnes i han fet lliurament del premi del concurs. El castell es una fortaleza, como es la biblioteca, donde están allí infinidad de libros de todos los temas y de todas las edades, de todos los niveles y de toda la temática. Y ellos pues han recogido bastante bien lo que es una biblioteca, que para eso también antes hemos hecho programas con ellos de conocer la biblioteca, concretament coneix la teua biblioteca. I després pues, també moltes cursillos, cursets, moltes activitats que són d'animació lectora i que com tots participen saben de què va. La regidoria de Cultura convoca anualment aquest concurs dirigit als cursos de quart de primària de tots els col·legis de la ciutat. El seu objectiu és que els xiquets i xiquetes reflectisquen en una frase el que és per a ells la biblioteca, que poden trobar o fer allí i tots els serveis del qual disposa. Cogimos un papel y empezamos a pensar el diseño. Primero estábamos pensando qué dibujo podíamos hacer para a ver si estábamos buscando alguna casa o una torre para poder dibujarlo. Un sitio donde puedes leer, relajarte y pasar el tiempo. Una noticia muy emocionante y que no esperábamos que pasara este momento. El dibuix amb el lema triat passarà a formar part de la col·lecció de la Biblioteca Municipal i que decorarà les parets de l'edifici. El premi ha consistit en un lot de llibres de lectura per a tota la classe que els i les estudiants han rebut amb molta il·lusió i el qual han començat a gaudir i compartir entre tots immediatament. Para mí la noticia ha sido súper buena y lo que más me gusta de la biblioteca es como los libros y los cómics que dan risa, como este, que pues como lo ha presentado mi amigo, pues aquí dice, cuidado, con este libro podrías morirte de risa. Por ejemplo, el libro de Ninja Kid y muchos libros más, por ejemplo, este de Los Mortimos, i moltes coses més. Amb aquest tipus d'accions es pretén fomentar l'interès per la lectura en xiquets i xiquetes des d'edats molt primerenques i acostar a la població més jove a les biblioteques.